tots vosaltres que esteu aquí aquesta nit. Jo, en nom de llibertat.cat, us volia dir que el portal, una de les finalitats que té, és recuperar la memòria històrica. I això, des del primer dia que va sortir, ara farà tot just 10 anys, el portal ha sigut aquesta dinàmica. I parlant del documental, el que a mi m'agradaria és remuntar-me molt, perquè és una època, és un moment que jo comparo molt a la situació que estem visquent actualment i en la que va viure potencialment en Lluís Maria és el 1976. El 1976 van passar moltes coses, però hi ha una que a mi em té molt al cap, que és la Marxa de la Llibertat. La Marxa de la Llibertat va ser un acte d'insubmissió com el que estem visquent d'una altra manera, com el que podem viure aquí aquests dies amb el que està passant i amb el moment històric en el que vivim. Jo penso que Lluís Maria Xirinacs va ser una de les persones importantíssimes en fomentar aquesta cultura de la insubmissió. I precisament, seguint la trajectòria de llibertat.cat i de Lluís Maria Xirinacs, amb aquest documental fem aquest fil roig de continuïtat de la lluita. I és per això que estem molt orgullosos i molt il·lusionats de contribuir en aquests moments de memòria històrica i poder aportar el nostre gra de sorra a fer possible, tot i que sou vosaltres els que heu estat els primers per fer possible aquest documental. A mi m'agradaria acabar perquè s'ho mereixen no només Lluís Maria Xirinacs, sinó de les persones que han lluitat per la llibertat nacional i per la llibertat social d'aquest poble. Us volia llegir un petit poema, perquè penseu en que encara, com diria, suposo, en Lluís Maria Xirinacs, tot i que estem en un moment històric, encara hi ha combat. És un poema de la cançó Lluitadors de Toni Roig. A tots els companys i companyes que lluitàreu, que deixàreu la vida per un món millor, els marginats i marginades per la història, sempre mal comptada pels guanyadors. Crit perquè el cel sigui més just. Vull cridar més memòria històrica per tots els lluitadors. Visca la terra!